La possible decisió del Tribunal Constitucional sobre la declaració de sobirania que en el seu dia aprovà el Parlament de Catalunya. Constatar en primer lloc i recordant que el mateix govern central al principi no va donar importància a la declaració del Parlament de Catalunya i va dir que era una qüestió sense valor jurídic. A continuació, aquest mateix govern central del Partit Popular va canviar d'actitud, l'advocacia de l'Estat, van dirigir-se al Tribunal, perdó, al Consell d'Estat, demanar un informe sobre la declaració de sobirania del Parlament de Catalunya. El Consell d'Estat va emetre un informe amb vots particulars contraris, recordo el senyor Ledesma, el senyor Rebo de Minyón, per cert, un d'ells part de la Constitució, un d'ells, per tant, ponent constitucional. I vull també recordar, en tercer lloc, que en anteriors ocasions, en recordo una molt particularment, l'any 89, el mes de desembre, però en una segona ocasió també, el Parlament de Catalunya havia fet una declaració, no tant sobre sobirania, però molt equivalent, perquè havia proclamat el dret a l'autodeterminació de la nació catalana. Per tant, en el fons, el contingut de la declaració que ara està sotmesa a futur veredicte del Tribunal Constitucional i les que en el seu dia va aprovar el Parlament de Catalunya i que ningú se li va ocórrer recórrer davant del Tribunal Constitucional són molt equivalents. Creiem que ha estat un error per part del govern del Partit Popular depositar en el Tribunal Constitucional una qüestió política. Creiem en aquest sentit que judicialitza una simple manifestació política del Parlament de Catalunya. Creiem que el govern central no hagués tingut que mai que posar la picota al Tribunal Constitucional obligant-lo a pronunciar-se sobre la declaració aprovada pel Parlament de Catalunya. Seria que entenem que el Tribunal Constitucional no s'hauria de pronunciar perquè, coincidint amb el criteri que inicialment havia sostingut el govern de l'Estat, el govern central del Partit Popular, és una simple declaració de principis, és una simple declaració política, no té valor jurídic, no és dret positiu i, per tant, no entenem que el Tribunal Constitucional pugui arribar a considerar i admetre el recurs presentat en el seu moment pel govern central.